donar-vos la benvinguda a aquest primer acte que fem de l'Escola d'Estiu del Sindicat Ustec-Castès. Em fa especial il·lusió obrir la nostra escola d'estiu amb aquest debat i em fa especial il·lusió poder parlar d'una escola d'estiu, perquè nosaltres ens estem iniciant en aquest tipus de formació. Nosaltres normalment des del sindicat el que hem fet són debats, hem fet actes on anàvem compartint amb la comunitat educativa el nostre posicionament polític sobre l'educació o parlant sobre temes una miqueta que estaven d'actualitat o que ens preocupaven especialment. Però aquest format d'escola d'estiu som novells. És la segona vegada que ho fem. El curs passat ho vam fer més per una formació interna, nosaltres del sindicat, i aquest any ens hem llançat a fer aquest format obert a tota la comunitat educativa. I ho fem justament per la necessitat que hem vist socialment de tractar aquest tema, que ara mateix hem considerat que està d'actualitat, malgrat a nosaltres no ens agradi, no ens agrada que sigui així. Per què dic que em fa especial il·lusió? Perquè com a Marina Ruiz, que soc delegada del Sindicat Ustec-Castès i formo part de la Secretaria de Política Educativa i de Formació, formo part d'un petit grup dins del sindicat que neix amb el mateix sindicat, que és el grup de laïcitat. I des del grup de laïcitat teníem moltes ganes d'obrir-nos i poder fer algun acte conjuntament amb altres entitats que des del nostre punt de vista sou referents en aquest tema aquí a Catalunya. I en aquesta línia neix aquest debat. I neix aquest debat justament per aquest motiu, per mitjançant la laïcitat respondre als discursos d'odi. Tradicionalment o originàriament la laïcitat en el món de l'educació ha anat molt vinculada al que es considerava el dogma religiós. I des del sindicat, en el moment que es crea també, com algunes d'aquestes organitzacions van actuar i van ser referents a finals del segle passat, justament perquè no volíem aquella educació dogmàtica, aquella educació basada en una religió imposada, aquella educació on no existia el feminisme, no existia la possibilitat de tenir una escola catalana, no existia la democràcia i, per tant, tal com nosaltres ho entenem, no existia l'escola laica. I des de diferents àmbits es va lluitar molt per poder canviar-ho. I em sento superorgullosa de compartir aquest espai amb aquestes 4 dones que són referents en el món de la laïcitat a Catalunya i us passo una miqueta a presentar-les. Primer de tot tenim a l'Assumpta Baig, és la presidenta de la Fundació Marta Marc, que justament el curs que l'any que ve, el 2026, faran el centenari del naixement de la Marta, i és mestra. L'Assumpta és mestra. Llavors, a més, té una llarga trajectòria en la recerca de la llibertat educativa des del món de la política també, de la política local, de la política autonòmica i de la política estatal. Després tenim a la Mar Hurtado, que justament avui estem a l'associació Rosa Sensat. Ella també és mestra infantil i primària i ha format part de diversos equips directius com a cap d'estudis. I ara mateix és la presidenta de l'associació Rosa Sensat i forma part del Consell de Redacció de la revista Infància. Al costat tenim la Hongria. La Hongria no és mestra però és sociòloga i necessitàvem algú que controli les dades per parlar d'aquest tema perquè hi hagi fonament i llavors ella és la directora de la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia i sobretot, i a mi el que m'ha agradat molt, és que està en búsqueda de la dada perfecta per trobar una societat imperfecta i és mare,
que no és gens fàcil, és a dir, que ser mare i desenvolupar totes les tasques que desenvolupes és en si ja una proesa. I és mare en recerca d'una educació en llibertat. Genial. I després tenim a la Clara Bricoller. I la Clara Bricoller ara mateix és la secretària general d'Esplais Catalans, que és l'associació d'esplais laics i progressistes aquí a Catalunya que treballen des del voluntariat, que això és superimportant també, i per la transformació social. Avui dia l'associació compta amb 108 esplais arreu de Catalunya. I jo, com a exmonitora d'Esplac, estic encantada que estigui amb nosaltres com a representant de l'educació de lleure i l'educació no formal a Catalunya, que és un espai superimportant també per tractar tots aquests valors que justament anirem debatent i posicionant a la nostra escola d'estiu. I llavors, com ens organitzarem? Doncs primer de tot jo els vaig demanar que fessin una petita presentació de les seves entitats vinculades a la temàtica que tractem, que és la laïcitat avui i com s'aborda la laïcitat des de les seves entitats. Llavors, si podem projectar, comencem amb tu, Hongria. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Marina, per convidar-nos i per ensenyar-vos algunes dades. Abans de passar, però, a la presentació de l'estat de la laïcitat al nostre context, com estem en el marc d'una escola d'estiu, també volíem presentar-vos un altre marc d'anàlisi al que no estem acostumats. Hem llegit molt sobre la modernitat líquida, sobre la postmodernitat, però no solem, des dels nostres àmbits, escoltar què fan els teòrics de l'economia. Darrerament ens han adreçat algunes teories sobre els entorns en els que vivim que hauríem de tenir molt en compte. Ells ens parlen de dos tipus d'entorns. Vivim actualment en uns entorns molt complexes. Ha dit la Marina que venim d'un debat molt històric respecte a la laïcitat. I volem posar en el centre que estem davant aquest entorn de modernitat líquida, de postmodernitat, que els economistes li diuen entorn VUCA o entorn BANI. Aquests conceptes ens ajuden molt a dir que cada cop més vivim en una societat més complexa, que necessitem de la cooperació i col·laboració i la participació de tots i totes i també dels nostres infants, d'escoltar la seva veu per poder interpretar i donar resposta als nous fenòmens socials. Només des d'aquesta perspectiva podrem fer una revisió de la laïcitat que doni resposta a les necessitats actuals. Hem de transformar tant la mirada com mirem el context actual com les lògiques de resposta als nous, encara que siguin vells, problemes socials. Si em podeu passar la diapositiva fins la 4, penso. Des de la Ferrer i Guàrdia fa ja gairebé una dècada que presentem l'informe La laïcitat en xifres. Ho teniu en obert a la nostra web i jo us he fet un extracte per presentar-vos les principals dades respecte a l'inscripció a opcions religiosa de les persones joves en el nostre context i temes vinculats a la religió a les escoles. La resta de l'informe ho podeu consultar. Què tenim d'aquestes primeres dades? Que tot i que des dels anys 70 veiem un procés de secularització de la societat en el context general per tota la població. Al voltant del 40% de les persones es declaren no adscrites a opcions de consciència religiosa. Hi ha un 60% de religiosos i un 40% que no hi són. Entre les generacions més joves
la majoria de persones es declaren no religioses. Això ho sabem, però això ens ho donen les dades. Passem a la següent diapositiva. I què tenim en relació a l'escola? Que 2 de cada 4 alumnes a l'estat espanyol estan matriculats en centres educatius confessionals. Presentem l'anàlisi, teniu a dalt de tot que el 70% és escola pública en el conjunt d'Espanya. Després, és això, tenim casos com Barcelona, que només el 40% és pública i el 60% és privada, però en el conjunt les dades ens ofereixen tot. Si analitzem l'escola privada, el 30%, tenim que un 25% és concertada, aquella llei que ens va dir que, mica en mica, tot aniria cap a la pública. Doncs encara a dia d'avui tenim més d'un 30% d'escola privada i el 25% és concertada. Però és això, el 18% de la privada és religiosa. Si passem a la següent, tenim el nombre de centres educatius catòlics, doncs és això. La gran majoria de centres educatius catòlics, tots són concertats. I què fa pel que fa a l'ensenyament de religió? Tenim l'evolució des de principis de segle, curs 99-2000 fins als nostres dies. Aquí el gràfic assenyala l'alumnat que cursa assignatura alternativa a la religió. Veiem que l'evolució del segle, portem 25 anys, un quart de segle, està creixent. A baix tenim a primària com evoluciona, la següent línia és secundària i la tercera és el batxillerat. Veiem que cada cop aquests joves que hem dit que es declaren no religiosos, doncs és això. Cada cop menys estudien l'assignatura de religió. Però si veiem en el següent gràfic, tenim que a l'escola privada, aquí no podem analitzar si és religiosa o no religiosa, però hem dit que el 96% és religiosa de la concertada. Nosaltres li donem les dades i vostès treguin les conclusions. Doncs tenim això, que a la pública són més l'alumnat que fa assignatures alternatives a la religió, però no és així, són menys en els centres concertats i en els centres privats. Si mirem el mapa a les diferents regions de l'Estat, trobem molta diversitat. Recordem que aquí analitzem l'alternativa a la religió. Llavors, en color més fosc estan els territoris on l'alumnat presenta un percentatge major d'estudiar assignatura alternativa a religió. Tenim una figura pels diferents cicles, primària, secundària i batxillerat, en la que cada cop es fan més foscos, cada cop hi ha més alumnes que estudien l'alternativa a la religió, però tenim unes taques molt fluixetes que ens marquen una diversitat a l'Espanya en segons quins contextos, sobretot la part sud i la part oest. I és així. Catalunya, País Basc i Illes Balears, com en d'altres dades en relació a la secularització, doncs es mostra que és l'alumnat que cursa més alternatives a la religió. Doncs aquestes són les dades que analitzem nosaltres i que presentem en el nostre estudi. Hi ha diferents estudis que penso que són interessants que conegueu. Us he posat un exemple d'un estudi qualitatiu del CIS, que us ho podeu descarregar per analitzar, on és això, us han analitzat i us han preguntat els mestres. I us pregunten sobre la xarxa pública,
sobre els centres concertats i privats, no hi ha informe de resultats, però sí que podeu analitzar què diuen. I en aquest estudi de finals de l'any passat també se pregunta para conocer cómo percibe el profesorado el uso de pantallas y redes sociales por parte de adolescentes y su impacto en las dinámicas educativas. Un tema que des de divendres passat està molt en la nostra agenda política. A part, aquí tenim els informes que ens ha fet l'IVALBA, però tenim a nivell estatal també com es percep això. I un cop dit això, per mostrar-vos que hi ha dades, tant quantis com qualis, també us vull mostrar aquest entorn complex en el que vivim. Si agafem dades d'un dels baròmetres del Centro de Investigaciones Sociológicas, del CIS, la següent diapo. Es veu molt petit, però l'any passat van preguntar si podria decirme si sus hijos actualmente están en un centro privado o público, concertado. I hem agafat l'adscripció a opcions de consciència d'aquests pares i mares. Doncs trobem això, que trobem una diversitat d'opcions de consciència tant a centres privats com públics. Llavors, el que sembla a vegades un oxímoron, per dir-ho d'alguna manera, que una persona que es declari atea porti els seus fills a una escola concertada quan hem dit que el 95% és religiosa, doncs no soc capaç d'explicar aquestes dades que ens donen les estadístiques oficials. Per això, posar sobre la taula que jo buscava la dada perfecta per mostrar la societat imperfecta, però és que la societat és imperfecta i les dades no les acabem d'explicar. I us he posat un segon pantallazo respecte a l'escola pública i privada. Sí, una cosa es el que fan y una altra cosa es si preferirían que sus hijos estudiaran en un centro público o privado. Doncs aquí també trobem que l'adscripció a opcions de consciència no condiciona que aquesta persona esculli l'educació pública o privada. Us he posat en aquest cas perquè estàvem parlant de la laïcitat, però us animo a consultar les dades perquè també això està per vot polític, per nivell d'ingressos, per què opina la població respecte a l'escola pública, la privada i la concertada. I després, en el context català, us he buscat unes altres dades. Aquestes són de l'òmnibus de la Generalitat i és un pantallazo. Aquestes dades jo no les he treballat, he fet una captura de pantalla directament. Pregunta a la població en general si està a favor de la simbologia religiosa a les escoles concertades. Trobem que 7 de cada 10 persones hi estan en contra. Que això és important quan parlem també de la neutralitat a l'educació. Només un 22% consideren que sí. I amb aquest mateix estudi jo poso un altre cop el dit a la llaga. Si analitzem per simpatia a partit polític, doncs trobem que sí, que evidentment els partits, les persones que es declaren progressistes i més d'esquerra, aquesta simbologia religiosa, però trobem, doncs és això, que un 8% de simpatitzants de la CUP sí que estarien d'acord. Llavors, hi ha dades que no puc explicar-vos. També passa amb Esquerra, els socialistes, i també sobta, per exemple, que siguin més els simpatitzants del PP que estiguin d'acord amb simbologia religiosa que els votants de Vox. Amb això que us dic, que vivim en una societat molt complexa, que les dades ens ajuden a explicar-lo, però que també és la diversitat de les famílies que us trobeu segurament a les escoles.
I després, això, les últimes diapos que us he posat l'enllaç, us ho passaré al Power, de l'enquesta sociopolítica. Aquesta us l'he posat, és aquesta, perquè pregunta molt per model d'escola. Hi ha com 50 diapos d'una enquesta que van fer a la població en general. Us he posat directament l'enllaç perquè també això, en una societat de dades obertes i de transparència, a vegades costen trobar aquest tipus d'estudi. Des de Ferrer i Guàrdia ens posem a disposició, si algun cop no ho trobeu als estudis, a fer-vos aquesta recerca perquè finalment l'enllaç està. Doncs és això, en aquesta pregunten per model d'escola, entre escola pública, privada i concertada. El que és evident que gairebé tota la població està d'acord amb el model d'escola pública, un 94% de la població, es redueix a un 75% la població que està a favor de l'escola privada i de la concertada es redueix fins al 60%. Potser no tothom tampoc coneix el que significa l'escola concertada, que aquestes escoles privades rebin finançament públic en pro d'una xarxa pública que mai ha arribat a fer-se efectiva. I l'última de les diapos es pregunta pels valors que s'han de transmetre als infants a l'escola. I és això, només, i dic només perquè quan tenim la meitat normalment diem no, és només el 51% de la població considera que una escola ha de donar més importància perquè els infants siguin lliures. Aquí lo dejo. Per mi és molt fort aquesta afirmació que només el 50% de la població pensi això. Amb el 33% de les persones que considerin que han d'obeir a l'autoritat, dius, bueno, això són valors, però el 20% d'indiferència a mi em produeix una alarma. D'aquesta població que és indiferent aquesta pregunta respecte al model d'escola. I ja l'última diapo és, tenim un rellotge que mai acaba, és el dia de la marmota, per dir-ho d'alguna manera. És un debat molt vigent i us he agafat un article de març d'aquest mateix any respecte a la religió a l'escola. Doncs de moment aquí ho deixaria. Sí? Agafem el fil que ens ha deixat la Hongria amb les dades i entrem pròpiament. Continuem amb la presentació, Dani? Sí. Jo parlaré a partir d'un concepte una mica ja de memòria històrica, perquè a vegades aquestes coses s'han perdut. I ho faig, no és pas aquesta la diapositiva, és una d'unes frases que hi ha de la Marta. Aquesta. Ja us han dit que soc de la Fundació Marta Mata Garriga i vull començar amb aquesta frase de crec que és bo que els infants sàpiguen que els seus mestres són tan normals que fins i tot tenen la seva opció política i religiosa i que són tan mestres que no la inculquen. És una frase molt encertada i que respon molt a la personalitat i a la manera que va tenir de concepció de l'escola i la religió la Marta Mata, perquè ella era molt religiosa, venia d'una família molt religiosa i ella va continuar aquesta opció de la religió catòlica. Però sempre va predicar, per dir d'alguna manera, des de quan va començar, jo les primeres conferències que vaig sentir d'ella eren als anys 65, 66, quan es comença Rosa Sensat,
ella ja demanava que a l'escola no hi hagués religió, que l'escola fos laica. I ella va conservar tota aquesta opció des de la seva pròpia ètica, i és l'altra frase que hi ha, que la tinc recollida en castellà, perquè de fet és treta d'un llibre que el Consejo Escolar de l'Estado, quan ella es va morir, llavors ella n'era la presidenta, en l'acte d'homenatge van fer un llibre i el polític Luis Gómez Lorente escriu una frase que amb ell l'havia frapat, volent dir, aquesta persona que jo la tinc com la persona que ha defensat l'escola laica i que ho va demostrar en el Consejo Escolar de l'Estado en el moment del debat de la LOE, la llei de l'any 2006, la Ley Orgánica de la Educación, quan va passar pel Consejo Escolar de l'Estado, resulta que per parlar d'escola laica hi va tenir que haver una votació que es va empatar. Hi va haver un empat. I el reglament diu que quan s'empata el vot decisiu és el de la presidenta. I clar, tothom va estar molt a l'aguait de què és el que ella feia, perquè tothom sabia que era molt catòlica, però tots sabíem que havia predicat l'escola laica. I ella va continuar amb la seva coherència i va fer el vot per l'escola laica. I llavors Luis Gómez Lorente diu: en nuestra sociedad, una escuela definida por un credo, no ho diu el Gómez Lorente, ho recull com una frase de la Marta Mata, diu: en nuestra sociedad, una escuela definida por un credo que no es para todos, separa. La separación es aparentemente cómoda, pero antieducativa. Estoy convencida de que cada cosa tiene su sitio. I, de fet, les escoles que es varen iniciar una nova manera de fer escola, l'escola nova, doncs als anys finals dels 60 i els 70 vam ser i vam practicar l'escola laica, l'escola que no fèiem religió. I us puc parlar de l'escola que vaig treballar jo, a Vilanova i la Geltrú, que qui promovia aquella escola eren uns pares inquiets, així els definim al llarg dels anys d'aquella època, pares inquiets, tots ells religiosos, la majoria. Alguns sí que eren ja amb una opció republicana coneguda, però els altres provinents de l'Església, però que tenien molt clar que tenien que estar tots junts a l'escola i que la catequesis es fes a la parròquia. Per això no va ser fàcil, perquè els capellans de l'època, per les trones de l'Església, ens deixaven macos. Però és una opció que és possible. I què vol dir? Doncs que realment es pot fer una escola sense, o s'hauria de fer una escola en què tots, i ara que la societat és molt plural, fins i tot amb diferents opcions religioses, una escola en què es treballés els valors del laïcisme, però no es fes dogmatisme de cap classe. Dogmatisme de cap classe. Que cada mestre tingui la seva opció, però que no la inculqui. I les creences religioses, no ens enganyem, són dogmes. Són dogmes. Per tant, i aquí una tercera
frase, no sé si ja l'heu canviat, canvieu-la, sí. La Marta deia, el problema de fons, si una escola d'opció religiosa o d'un altre tipus, pot ser considerada escola per a tots, escola pública, continua en peu i no es resol només amb l'aplicació de mesures administratives. O sigui, no és tant si la llei ens ho diu o no ens ho diu, sinó si pares i mestres ens posem d'acord per dir que volem una escola pública laica. I, de fet, en tenim una bona prova amb el document, que després la Mar també parlarà, de l'any 1975 i 1976, que és el document de l'escola d'estiu, fet amb molta participació i molt pluralisme d'opcions polítiques, però que tots ens decantem cap a una escola pública i laica. La mateixa Marta diu l'altra frase també, diu, també entre nosaltres l'experiència feta per grups de creients de retornar la catequesis a la parròquia, perquè veníem d'una dictadura, i de caracteritzar l'escola només pel tractament de valors comuns. És una iniciativa que aclaria i aplanava alhora la concepció i el camí de la formació religiosa i el de l'escola pública. O sigui, si volem i ens posem d'acord, això és possible. I les escoles del CPEC, primer des d'una opció privada, perquè la dictadura no ens va permetre entrar a l'escola pública en aquell moment, però que després, quan s'arriba a fer la llei del CPEC i passem a escola pública, es continua fent escola laica sense opció religiosa. També us diré que a mi, amb el pas dels anys, em fa fins i tot una certa por fer campanyes a favor de l'escola pública, laica. Per què? Perquè ràpidament s'obre la campanya anti i em sembla que retrocedim cada vegada que hem obert aquest debat. I per això m'atemoritza una mica obrir-lo, però val la pena obrir-lo, perquè l'escola no pot adoctrinar. L'escola ha de ser oberta, tan oberta a l'exterior com oberta a les creences polítiques i religioses de cada un dels moments. Però tots hi hem de ser lluitant i remant en aquell sentit. I acabaré amb una frase de Francisco Giner de los Ríos, de la Institución Libre de la Enseñanza, que diu, ¿han cambiado ya? Sí. La escuela laica es respetuosa de todas las creencias religiosas y simpatizante de la espiritualidad humana, neutra con respeto a los dogmas peculiares de cada confesión y claramente comprometida con los valores del diálogo, la tolerancia activa, la justícia social i la paz. Tots ells valors comuns, valors que ajuden a fer aquesta escola pública laica. Després, si voleu, podrem anar entrant en molt més detall en cada un dels temes. Moltes gràcies. Molt bé. Continuem? Sí. Ja, és que clar, és com ben rodat, no? Si Marta Mata parla, després tenim a Rosa Sensat, que reafirma les paraules de Marta Mata, perquè està clar que hi ha un lligam totalment claríssim i importantíssim. Jo, primer de tot, agrair que estigueu aquí, a casa nostra, a l'Associació de Mestres. Ens agrada molt que l'USTEC utilitzi aquest espai, sempre teniu les portes obertes i el que faci falta
perquè fi al cap del que es tracta és d'això, no? De compartir ideologia, compartir diferències, compartir qualsevol cosa que sigui possible parlar-la i exposar les creences i ben argumentades. Vull dir que, i com que vostè que això ho fa i ho fa molt bé, sempre pot venir quan vulgui perquè és així. Dit això, a Rosa Sensat li pertoca parlar de l'escola pública, que l'assumpte, com que és aquest lligam tan directe amb una de les fundadores, que és Marta Mata, importantíssima per Rosa Sensat, ja n'ha parlat. Però jo repassaré una mica com vivim la idea de la importància del què significa escola pública, quins perills tenim si la desqualifiquem, i després també me n'aniré al final, i ho faré tot molt de pinzellada i passant per sobre, però per tenir una mica de nocions, a una cosa molt de l'associació i que també està com molt relacionada, i és aquesta idea d'infància i necessitats i drets, els drets dels infants i el dret a l'educació, que no és el mateix que la necessitat d'educació, i després en parlem una mica. Quan parlem de què significa escola pública, jo quan intentava ordenar les meves idees sempre em passa igual, sempre penso allò que no ha de ser, què és el que no ha de ser. Però vaig dir, no, Marc, comença per el que sí, perquè si no llavors entrem en un discurs així com negatiu i ja en tenim prou d'aquesta idea més fosca de les coses. I no, ho he canviat i em venia al cap d'entrada que l'escola pública rep diners públics, i això és una gran responsabilitat per als que hi som a l'escola pública, i aquí ja comencem d'una manera diferent. Si l'escola pública rep diners públics, això vol dir que hi ha un compromís cap a la societat. Jo crec que ens situa en un lloc molt diferent, als professionals que hi treballem i a les persones i a les famílies que escullen l'escola pública, perquè mai hem entès l'escola pública com un lloc on s'hi va aprendre de forma gratuïta. No, ho sento molt, però és una ideologia de vida. I crec, i creiem des de l'associació, que també ho hauria de ser per part dels mestres que l'escullen. I això ho deixo aquí, també, com ella diu, no? Això ho deixo aquí, ara interpreteu. És així? Nosaltres pensem que el compromís que parlàvem ara perquè rebem diners públics suposa una ideologia teva i suposa que hi vols treballar per això. Llavors, què més anava ordenant jo? Si és així i si estem parlant d'uns diners públics i d'una cosa tan important com una ideologia de vida, representa que les polítiques educatives treballen per això. Per tant, què significa escola pública? Significa que els professionals que hi treballen són uns funcionaris molt ben formats. Així hauria de ser, perquè si volem el millor i volem que aquesta escola pública sigui de qualitat, aquests diners públics s'estan invertint en una bona formació i en uns professionals que realment saben el que s'hi fan. Després ja anirem parlant. I a més, com que és una ideologia de vida, doncs què passa? Que no és un lloc, l'escola pública, on només es transmeten coneixements. I això ara està molt en dubte, i jo em sembla que a mi em toca també reivindicar-ho. No, senyors i senyores, a l'escola pública no es transmeten només coneixements, perquè a l'escola pública es determina com volem que siguin els ciutadans del futur. S'ha de determinar perquè estem invertint uns diners per als ciutadans del futur i no volem que només sàpiguen molt de mates, de llengua, de ciències o de qualsevol assignatura. Volem una mica més, i volem que en aquesta escola pública hi hagi igualtat d'oportunitats, perquè això representa una sèrie de valors. Volem que hi hagi convivència, solidaritat i, sobretot, que allà hi hagi una participació democràtica, perquè això reverteix en com volem que siguin aquests ciutadans. I sobretot, l'escola pública ve a definir-se amb moltes coses que he anat sentint fins que m'ha tocat a mi el torn, i és allò del tots, tots, perquè tots tenen dret a l'educació. És igual la seva procedència, la seva ideologia, la seva religió, ja la poden portar a sobre, però
hi són perquè tots hi tenen lloc. És igual l'idioma que tingui, ja ens espavilarem, noi? Ens ha tocat això, però és així. I també és igual el nivell educatiu que ens arriba a l'escola pública, perquè sabem que el tots també implica això. I vol dir que haurem de buscar la manera d'equiparar aquests nivells educatius i partir de diferents llocs. I què passa si això tan important que us dic, que a més acull tots aquests valors que tots aquí segur en aquesta sala i els que ens escolten estan d'acord, no? Què passa si comencem a desqualificar aquesta escola pública perquè ens sembla que no reuneix característiques que personalment no la reuneix, perquè com que és una escola pública tots a dir el que pensem i la comencem a desqualificar perquè ens sembla que no funciona bé. Què passaria si això és així? Què passa quan això és així? Doncs passa una cosa tremenda i és que les famílies escolten coses que no els hi agraden però que tampoc saben verificar i tampoc entenen massa per què passa, però senten aquest soroll de fons de que no és un bon lloc per als seus fills i filles i comença la fugida a la concertada i a la privada. I clar, què estem fent amb això? Estem afavorint només a les classes socials amb més recursos i això ja estem restant valor a aquests diners públics que estem invertint en això. Augmentem la segregació escolar, debilitem el sistema democràtic. Fatal, això és fatal, debilitar el sistema democràtic. Ens porta a incoherències com les que ens deia la Hongria. Segurament que explicacions inexplicables venen per un debilitament del sistema democràtic. Hi ha una pèrdua del finançament perquè no ens enganyem. Les polítiques educatives serioses tenen les idees clares i saben cap on han d'apuntar. Però últimament les polítiques educatives no són serioses i si no són gaire serioses només fan cas a les corrents de moda, d'aquelles corrents que, perquè no em molestin gaire, faré cas i perquè a més em funciona i jo puc reduir gastos en determinades coses. Doncs què passa? Doncs que existeix una privatització encoberta enorme que no sabem com posar-hi remei. Per tant, sisplau, atenció quan parlem malament de l'escola pública. Si ho fem, fem-ho amb solucions possibles i donant raons molt clares i apostant també per ella. I apostant vol dir també posant en valor les coses que sí funcionen. I sobretot, adonar-nos i ser capaços de veure que el que ens trobem a l'escola pública és una riquesa. I ja per acabar, passo en aquest punt que a mi m'agrada especialment parlar-ne d'això, perquè canvia una mica la posició quan mires la infància i quan mires aquesta escola pública que necessitem. I és que no ens hem d'oblidar que l'educació és un dret. No és allò de, els que volen sí, els que no, els que jo vull, els que volen els altres. No, és que és un dret per tots. I un dret, quan parlem d'infància, necessitats i drets, hem de pensar que el dret, si tu te'ls mires als infants com objectes de drets, canvia molt si penses que són unes personetes que tenen unes necessitats. Perquè llavors la mirada a tu et situa en un lloc molt diferent a l'hora d'atendre'ls i a l'hora de lluitar vers a ells i voler una veritable escola pública. Tenen una sèrie de drets, per tant, tu ets responsable que se li accedeixin, que se li compleixin. Si tenen unes necessitats, l'infant depèn de tu constantment i tu pots donar-li el just i necessari. Però quan són drets, tu tens una responsabilitat, unes obligacions i una necessitat teva d'abastar tot això. És com una petita reflexió sobre necessitats i drets que ens porta molt a ser molt més contundents a l'hora de ser responsables amb allò que hem de fer. Res més, jo ho deixo aquí i després ja... Doncs continuem amb la Clara. Sí. Des d'Esplac, com abordem? Sí, a diferència... Ui, és que sona molt fort, oi? A diferència de les vostres intervencions, la meva al final serà com una posada en pràctica d'això, que és la que fem... Soc jo.
Ara sí. Esplac, així, cada dia. Llavors, Esplais Catalans som una associació que abans ho deia la Marina, de 108 esplais arreu de Catalunya repartits per tot el territori, més o menys, que vam néixer el 1982, una mica també, que m'ha anat recordant coses que anàveu dient, no? Doncs, el moviment d'esplais que va créixer també durant el franquisme, en el marc també de les esglésies locals, com un espai on es podia educar en català, en un mínim, no, com que allò es permetia, no? Doncs ja en entrada a la democràcia hi va haver una sèrie d'esplais que van decidir o crear-se de nous o abandonar les esglésies, i arrel d'aquí aquests esplais van anar agrupant-se entre ells fins a formar Esplais Catalans, que això va néixer el 82, molt a la zona com de Barcelonès, Badalona, etc. I a partir d'allà, des de llavors, hem anat creixent i ens hem anat expandint arreu de Catalunya. Llavors, això em porta a dir que al final la laïcitat és el nostre tret diferencial respecte a la majoria d'altres federacions, tant d'esplai com fins i tot també d'agrupaments d'escoltes, que no són tantes les que són laiques. I llavors això el que fa també és que mica en mica tots aquells esplais que es van qüestionant perquè segueixen en el marc de l'Església Catòlica, puguin fer el pas a dir, a partir d'ara educarem en la laïcitat i entrem a Esplais Catalans. Llavors, per això hem passat de ser els 6-8 esplais que érem aquell any, al ser els 108 que som a dia d'avui, i cada any entren més esplais que opten per això. Llavors, tots aquests esplais que decideixen apostar per la laïcitat van entrar en Esplac malgrat totes les barreres que es troben, i també volia que aquest fos un espai per explicar-vos aquesta realitat, que és que al final l'Església té lligats a molts esplais amb el tema dels locals, i al final hi ha moltíssims edificis que són de l'Església, molts d'aquests són utilitzats de moltes formes, un és pels esplais, i llavors això fa que en alguns moments esplais que vulguin abandonar l'Església no puguin fer-ho perquè es quedarien sense local. I aquí també és una mancança de l'administració pública de no oferir locals a tots els esplais que ho necessitin per educar en la laïcitat, que al final l'educació és un dret, i l'educació en el lleure també forma part d'això. I no està garantint que tots els esplais que vulguin educar en el lleure ho puguin fer en la laïcitat, també és una mancança que tenim a dia d'avui aquí. Llavors, així com la laïcitat és un tema que ens defineix molt, també és veritat que els monitors d'esplai, que el relleu és rapidíssim i que constantment està canviant la gent, és un terme que mica en mica hem anat veient com sembla que ha passat de moda, o almenys la gent, malgrat nosaltres ens identifiquem molt fort com a tal i ens diferencia de les altres federacions, veiem com ha passat de moda i ja no està en el nostre dia a dia. Llavors també és per això, i també lligat amb tot el context actual, des d'Esplac l'any passat, aprofitant el canvi de pla estratègic intern nostre, vam fer una reformulació del terme de la laïcitat que crec que va molt en la línia del que parlem avui. I és que sempre hem parlat de laïcitat no només com a no confessionalitat, sinó també com a lliure pensament, i llavors vam decidir aprofundir una mica més en aquesta segona part i dir que per nosaltres la laïcitat també és la forma de combatre els discursos d'odi i de combatre l'auge reaccionari que hi ha a dia d'avui al nostre voltant, específicament entrant molt a la vida dels infants i joves i dels monitors que estan als esplais. Llavors, arrel d'això hem començat a treballar molt en aquesta línia i aquest últim any hem fet una sèrie d'activitats i una sèrie d'accions com per parlar de la laïcitat des d'aquest combatre els discursos d'odi, i vam fer una trobada que
és una foto, en realitat no. Però vam fer una trobada de tots els esplais de les 3.000, bueno, som molts més, som 10.000 persones, però 3.000 d'aquestes 10.000 persones ens vam trobar a Vilanova, on vam celebrar l'Esplayada, que és una trobada que fem cada 3 anys, o sigui, en una vida d'un monitor, un viu en una esplayada en tota la seva trajectòria, i vam estar treballant els discursos d'odi. I no només allà, sinó que vam fer durant tot el curs anterior un treball previ molt interessant de veure en totes les temàtiques que nosaltres hem anat treballant com es placa el feminisme, el decreixement, doncs veure com això podem educar els infants en aquests temes, treballant el combat dels discursos d'odi, i hem creat un recurs que jo crec que també us pot ser interessant, que són recursos educatius per diferents edats per treballar els discursos d'odi de diferents temes. I us convido molt a entrar al nostre web i remenar-ho i provar-lo. I bueno, o sigui, bàsicament, això que per nosaltres la laïcitat tampoc no ha estat mai una qüestió de neutralitat, que jo crec que hi entrarem més amb això, i també estem apostant com per declarar-nos obertament antifeixistes i per treballar obertament aquestes temàtiques amb els infants i joves, perquè creiem que precisament el terme laïcitat, per molt que sembli això passat de moda, doncs és més vigent que mai. Sí. Molt bé, gràcies. Jo agafo el fil, és a dir, que m'ho has deixat perfecte, hem fet com una mica la revisió històrica del concepte de laïcitat i sobretot la laïcitat centrada a l'escola pública, que com sabeu USTEC és un sindicat de docents de l'escola pública a Catalunya exclusivament, és a dir, que nosaltres no toquem el sector privat. I llavors, per nosaltres ho portem molt al nostre ADN i portem a l'ADN també el que implica més enllà de la confessió, del dogma religiós, el significat de laïcitat, que és una miqueta el que ens editarà. I com ho heu abordat és com nosaltres l'entenem, com ara mateix hi ha professorat jove o tenim fins i tot gent que està a la universitat estudiant que ni tan sols es planteja que l'escola no pugui ser laica. I algunes persones d'aquestes amb les que hem xerrat provenen d'escoles concertades religioses i no tenen la percepció d'haver estudiat en una escola que no sigui laica. I això el que ens ha fet també és com desdibuixar molt el concepte. Jo voldria ara que poguéssim abordar la ressignificació del concepte de laïcitat vinculat a l'educació avui dia, però també vinculant-ho amb el sentit més ampli de la paraula, el que impliquen els valors de la laïcitat, com molt bé abordaven des del feminisme, des de la democràcia, des de tots els valors vinculats amb la justícia social. I penso que des del lleure o des de la cura de l'infant a l'escola són valors que tu has d'anar treballant perquè després, quan tu vols tenir la teva identitat docent, això ho has de tenir molt clar. I ara sovint el que nosaltres ens hem trobat, tant els docents com el personal educatiu que treballa amb nosaltres als centres educatius, que ens han desproveït d'aquesta identitat docent. I estem fins i tot una mica atemorides de poder abordar aquests valors vinculats a la laïcitat a l'escola pública, que és de justícia que hagi de ser així, que està finançada amb diners públics, encara que l'escola concertada també viu gràcies als diners públics. Doncs, com nosaltres mateixes ens sentim atemorides a l'hora de defensar la llengua catalana, a l'hora de defensar el feminisme, la igualtat, la no discriminació, la inclusió, com ho fem? I també estàvem una miqueta de por perquè aquest discurs de l'escola ha de ser neutra, però clar, ens van minant. I aquests discursos d'odi estan a la societat i l'educació, ja sigui de manera més formal o no formal, no pot viure
d'esquenes al que està succeint a la societat. I aquesta polarització cala dins dels nostres espais i entra a les escoles. I llavors tenim les persones que són professionals de l'educació en aquesta disjuntiva de la por pel que pot arribar a passar si tu exerceixes el teu dret i la teva identitat com a professional per abordar aquests valors, i no podem obviar que també tenim persones encarregades de l'educació dels nostres infants que estan entrant en aquests discursos, o famílies dels dos sectors que estan disposades a dir-nos com hem d'educar, i famílies que volen defensar aquesta escola pública, laica, democràtica, i que se senten també interpel·lades i qüestionades per fer-ho. Com abordem aquest tema ara mateix? Com abordem la neutralitat de l'educació en la societat que ens trobem avui dia? Qui vulgui començar? Vinga. Sí. A veure, neutre, què és el que és neutre? Tot es pot llegir de moltes maneres quan es diu neutre. Per tant, anem a parlar de valors. I per mi la laïcitat, el primer que és la defensa de la democràcia. Això per començar, perquè si hi ha dictadura, deixem-ho córrer. Ja no avançarem. Per tant, el primer tema de la laïcitat és la defensa de la democràcia, i la defensa de la democràcia és el no al dogmatisme. I el no al dogmatisme arriben al mateix concepte de l'important són els valors que anem a difondre. I em sembla, jo vaig viure també una estona l'espleiada a Vilanova i ho van concentrar molt bé amb els discursos d'odi. Vull dir, s'han d'anar trobant, segons les edats i el contingut també, a com treballar cada un d'aquests valors. I fer-los viure no només als infants, sinó també en els seus pares. Això és important. I al meu veure, el tema de valors es treballa molt millor a l'escola pública que a l'escola concertada. Però, en canvi, l'escola concertada sap vendre molt bé, que treballen per la pau. I resulta que els de la pública no treballeu per la pau. O sigui que ells, la concertada sap vendre aquell concepte que enllaça amb la societat més liberal, de sempre parlar el millor referent, que també em va parlant la política, la televisió, i llavors els grans conceptes, pau, llibertat, però aterrem. I al meu veure s'aterra molt millor a l'escola pública que a l'escola concertada, que també es financia amb diners públics i que el que cal és tenir molt més control de l'escola concertada. Catalunya, des del pujolisme, el control de l'escola concertada està en entredit i costa cada vegada que ha pogut governar una miqueta a l'esquerra, ha marcat algun límit, però a continuació ve algú que ho torna a desfer tot. És les contradiccions de la pròpia democràcia. Jo el que diria també és que, també començo dient que nosaltres a l'escola d'estiu que fem aquest any, que vosaltres parlàveu que és la segona, nosaltres la 60a escola d'estiu, som forts amb això.
Sí, bé, bona senyal, bona senyal. Jo vaig anar a la segona escola d'estiu ja, que vinc de la segona escola d'estiu de l'Hospitalet. Doncs, bueno, el nostre, sempre i de forma tradicional, toquem temes polítics perquè volem d'alguna manera des de l'associació també marcar una ideologia pròpia i oferir espais per poder-ne parlar. I aquest any doncs, és política, bueno, primer 60 anys dempeus, que ja és difícil. Després política i escola, per tant ho deixem claríssim, no? Més enllà de l'ensenyament, perquè és allò que us deia, no? A veure, que l'escola és alguna cosa més que l'ensenyament. I ens estem centrant només en l'ensenyament, només per fer un debat tan superficial que no ens permet abordar aquesta política, que és essencial que en parlem. I evidentment que a l'escola es fa política, perquè quan no fas alguna cosa també estàs fent política. Per tant, fer i no fer és fer política. I si volem crear, o com ho podríem dir que no sigui així, formar els futurs ciutadans, evidentment que hi estàs posant una part de teva política. L'altra cosa és que tu tinguis uns ideals propis i vulguis que siguin aquells, no? Però el que estem parlant quan estem fent dins de l'escola política és que estem encaminant una manera d'entendre la societat que és política pura, no? Una manera d'entendre la societat on hi ha aquests valors. I el problema que tenim, penso, a l'escola pública, que una mica ho apuntaves tu, no és que... Bueno, una cosa inicial, abans del que anava a dir ara, és això de que no ens ho creiem prou. No ens creiem prou que l'escola pública és ideologia pura, no? Si tu creus com a professional que hi ets a dins, tot això ho fas viure a les famílies i els hi ensenyes i els hi comuniques una manera d'entendre el món. Però no ens ho creiem prou perquè hi ha hagut un desgavell, una entesa del que és treballar a l'escola pública molt focalitzada, i perdoneu-me perquè això està molt associat als sindicats, no? Els drets exclusivament laborals. I hauríem d'amplificar la mirada i parlar d'alguna cosa més que dels drets laborals. I llavors els que estan treballant a l'escola pública tindrien una capacitat d'entendre més a on estan i on s'estan posant. I podrien triar si volen o no volen ser-hi, no? I, bueno, i això que deies tu, no? Que qualsevol acció és política pura, que això que l'escola concertada ho sap vendre molt bé. Bueno, l'escola concertada el que fa bé és parlar de valors d'una manera molt simple, no? I la comunitat, les famílies ho entenen com elles volen entendre-ho, sense anar més enllà, no? Pues que es portin bé, que s'estimin, no? Que els nens no es peguin, que quan fem el Dia de la Pau tots tinguem una medalleta dient que ha sigut un dia meravellós i que a partir d'ara ens estimarem molt i papa t'estimo molt i mama t'estimo molt. Però això no deixen de ser accions hipermega superficials i l'escola pública el que hauria de fer és saber-ho veure i fer accions molt més profundes, que transformin, que s'ho pensin, que vagin una miqueta més enllà, i que les sàpiga comunicar, sense desmillorar el que pugui fer la concertada o la privada, que facin el que vulguin, però que no siguin el principal i el millor que es vegi i el que es veu, no? Que nosaltres sapiguem explicar el que estem fent i que a més transforma. Jo podria dir això. Perfecte, doncs t'entomo, sí? Doncs jo partiria de la idea, de que tenim un repte amb el propi concepte, hem de reinterpretar, adaptar al context actual la laïcitat, però no només la laïcitat, la justícia global. O sigui, venim d'un segle de conceptes que les persones més joves no se senten identificades i que molts de nosaltres tampoc. Términos viejunos, seguramente, ¿no? Y quan diem laïcitat, molts cops és anticlericales. Bueno, en el nostre context no equival, no? Això per una banda, no? Hauríem no de reformular, però sí d'explicar
com s'adapten a aquesta realitat, i és el que hem fet amb la publicació que la Marina us ha ensenyat al principi, que la tenim amb Obert a la Ferrer i Guàrdia, com donar resposta a la laïcitat des dels discursos de l'odi. Esplac va arribar també en aquesta mateixa conclusió i ens vam trobar treballant en el mateix repte. Nosaltres sí que internament estem fent aquesta reflexió de dir com expliquem la laïcitat i quins són els valors, les terminologies que poden fer aquesta pedagogia respecte a què és laïcitat. Segurament hauríem de fer alguna cosa tan revolucionari com fer un ideari per explicar això, què és la laïcitat en l'escola pública, no ho sé. Des del moviment de lleure associatiu i l'Escola Lliure del Sol sí que teníem un ideari que compartíem als cursos de monis i dires de lleure educatiu perquè els que es formaven sapiguessin a què ens referíem quan parlàvem de laïcitat. I després fer un apunt, que segurament fa por un ideari basat en la laïcitat, perquè fa por fomentar el pensament crític. En una època de consum de la IA en la que no ens estem apoderant de la IA, sinó el que fem és que pensi per nosaltres, un pensament crític i fomentar aquesta ciutadania crítica des de l'educació pública finançada per tots i promoguda realment per professionals que es creguin allò públic, seria revolucionari. I segurament no agradaria que es desplegués. Per altra banda, el que s'està fent és decretazos prohibiendo, per exemple, els usos dels mòbils en una societat que és digital també, quan hauríem d'acompanyar en un ús crític d'aquestes tecnologies. I les autoritats el que haurien de fer, en comptes de regular els usos, regular el disseny a les grans corporacions. Bueno, estamos en un mundo quizá al revés, ¿no? Que estem prohibint, doncs és això, que els centres educatius fins als 16 anys utilitzin el mòbil, quan als 16 anys les noies poden avortar, tenen uns drets, però no poden usar un mòbil. I no els estem ensenyant a utilitzar aquestes eines críticament. Llavors, quina societat volem? La de la IA submissa o la de les intel·ligències col·lectives en contra d'aquesta IA? Tornant al tema de la neutralitat, recuperant això, clar, la cosa és que des d'on vinc jo, del món dels esplais, la neutralitat mai ha estat una opció. Llavors, també fent la lectura de... En el moment en què tu deixes de fer alguna cosa, hi ha algú altre que sí que ho està fent. I, en sèrio, això és la neutralitat, perquè llavors, si és així, evidentment no volem ser neutrals, no? Llavors, com que amb aquelles frases que abans ensenyava l'Assumpta, que parlava de justícia social, és que educar per això és precisament no educar la neutralitat, no? Educar amb una ideologia concreta, que poden ser moltes, però que treballen per això. Llavors, és imprescindible posicionar-se en certs temes i entenc que, el que comentaves abans, que l'agència que tens com a mestre segurament és molt diferent que la que tens com a monitor en un projecte educatiu, que és el teu propi, que periòdicament revises aquest ideari que regeix amb totes les activitats que tu fas, però que hauria de ser com un fonamental de l'educació no creure que la neutralitat existeix, perquè la neutralitat
que entenem com a neutralitat és molt posicionada i precisament el fet de que pensem que és neutra és el que la fa encara més perillosa, no? Que és que entenem que això són els valors comuns i en realitat doncs, probablement aquests no estan treballant per la justícia social com nosaltres sí que ho faríem. No, si va això ara. Ara està verd. Jo ara estava pensant que estem classificant molt l'escola pública i l'escola concertada, i d'escola pública i d'escola concertada n'hi ha de tot. N'hi ha de tot, perquè, a veure, jo tinc 5 nets i 3 van a una escola pública i les altres 2 van a una altra escola pública, no? I una d'elles treballa molt el tema feminisme, per exemple, i tot el mes de març tenen com a treball comú l'escola treballar pel feminisme i saber què vol dir una societat masclista i quins conceptes s'han de donar entre la relació entre el noi i la noia, el nen i la nena, i van treballant això en els diferents nivells. I, per altra banda, l'escola concertada fa 20 anys era molt religiosa, o sigui, estava en mans dels religiosos. Però, per exemple, al meu poble ja no en queda cap. Totes les escoles que eren religioses les estan portant gent laica. O sigui, gent no laics d'escola laic, sinó gent que no tenen, ni són monges ni capellans, alguns tenen les seves creences religioses i altres no. I la prova és que van respondre igual les escoles públiques que les escoles concertades, que en podríem dir religioses, però que no n'hi ha ni un, hi ha de religió, de persona d'hàbit religiós. En la vostra festa els nens dormien amb les escoles i tant van respondre unes escoles públiques com van respondre unes escoles concertades. Per tant, jo crec que estem en un procés que potser ja no podem catalogar tant així unes i altres, sinó que respon més ja també al que cada escola s'acaba plantejant com a treball per fer ciutadans i ciutadanes del futur. Com podem fer que siguin emprenedors, com podem fer que tinguin consciència de classe, l'hauria de fer pròpiament l'escola pública, però que tinguin consciència, que emprenguin i practiquin els valors a dins de l'escola. I llavors anem fent ja passos cap a poder emprendre aquest tema que el més important en una escola és que tothom hi sigui i que es respecti l'altre. I això és el que hem de voler en la nostra societat. Tots hi serem i que ens puguem respectar. I del diàleg en poden fructificar molts temes. Hi ha una cosa que és que no és tant escola pública, escola concertada, que potser a l'hora de parlar-ne ho sembla, sinó del concepte del que hauria de ser escola pública. I sí que és veritat que posem en relació el que és l'escola concertada, perquè té unes direccions i unes maneres d'actuar que tria una manera de fer. I quan parlem del concepte d'escola pública vol dir que tots anem a la una amb una ideologia, que és la que pensàvem. No és tant entrar en aquesta crítica d'uns i altres, perquè llavors aquí sempre passa que quan entrem en aquest tema els professionals de la concertada se senten atacats i aquí no va de persones ni va perquè segur que fan la feina tan bé com la poden fer o tan malament com la podem fer segons a la pública. Això a mi sempre m'agrada aclarir-ho perquè nosaltres també, com a defensors totals de l'escola pública, tenim moltes escoles concertades que són escoles amigues. I això ho hem d'explicar moltes vegades als associats, perquè, clar, sembla una incoherència, però és que aquí el que volem transmetre és
el concepte d'escola pública a uns professionals que siguin i vinguin d'on vulguin, perquè llavors no els ubiquem en una escola en concret, sinó com a professionals que venen a formar-se, com a professionals que venen a saber com entenem la infància, com a professionals. I això també ens ajuda una mica, no, a sentir-nos part de tot una mica tots. No es tracta tampoc d'enfrontar. I bueno, em sembla que veia per aquí mans que ens tenen ganes de parlar. I apuntar, perdona, la dada que sortia de neutralitat, de les dades que us he presentat. Un 70% de la població està en contra de la simbologia religiosa a les escoles. És una dada clau. Consol, si em deixes llançar l'última pregunta, després obrim el debat al públic. Sí? Vale. I amb això acabarem i ja obrim una miqueta de debat, que seria recollint aquesta neutralitat o recollint aquesta manca d'ideari o recollint aquesta escola pública i concertada, laica, però que ve absolutament determinada per un calendari. I aquest calendari no compleix unes pautes pedagògiques, de X setmanes, un trimestre, descansem, recuperem una miqueta energia, l'alumnat desconnecta, es torna a connectar, tenim un calendari que ve determinat absolutament per una religió. És un temazo, això, Com ho abordem, això? Bueno, Marina, primer dir que sí, que ve marcat per una religió, però que ve marcat per la darrera lluna plena del mes de febrer. No sé si tothom ho sabíeu, però la Setmana Santa són 40 dies després de l'última lluna plena del mes de febrer. Algo tan religioso com això ens marca la Setmana Santa. Per això puja i baixa. Sí. Llavors, és irracional, totalment, però és irracional aquest calendari, el de trimestre de Setmana Santa, és irracional quan una festivitat, el macropont que tenim d'un dia nacional i un dia de Santoral, d'Immaculada, el macropont cau en dimarts i dijous, doncs aquí també tenim diferents reptes, tenim també reptes de començar, aquest any començarà el curs un divendres per cicles formatius i batxis després de la diada, de l'11 de setembre. Sí, tenim diferents dies. El calendari és irracional. Des de la Ferrer i Guàrdia ja fa molts anys tenim una publicació que és La mare del Déu, us ho diré, sí, dels sous, que parlant d'aquesta irracionalitat, que no només és escolar, és social. És que aquí tenim els dos temes a debat. I les escoles també tenim maneres d'abordar això sense necessitat que algú amb més poder ens digui com ho hem de fer, Tan fàcil com seure's al claustre i parlar d'aquest tema i organitzar, si més no, com celebrem aquestes festes. Comencem per aquí i després ja podem començar a picar portes i a dir com ho hem de plantejar això, quins canvis hem de fer, quins experts ens hem de reunir. No, això no, però... Era broma, això. Però llavors començar la revolució aquesta de dir, però això ha de sortir de nosaltres, perquè ja sabem que la política educativa no està per aquestes coses. Llavors, si ens ho creiem, tornem a aquesta idea, si ens ho creiem, comencem a moure'ns. I des de dintre del claustre parlem-ne, que tenim una marge de treball i de molt possible. Hi ha moltes escoles que estan parlant, ja no parlen del Nadal ni de... parlen de la festa de l'hivern, la festa de tardor, Això sí, es fan festes, perquè també la pregunta podria ser, cal, això? No sé, doncs potser també ens podem atrevir a fer-nos aquestes preguntes a les escoles. I pensem que si el claustre està d'acord, qualsevol resposta és correcta si la defensa bé, si està ben argumentada i si té un ideari al darrere i el per què.
I llavors també entrem, quan en alguns debats o en algun moment hem parlat d'això, sempre es retreu aquella cosa de però és que llavors la cultura catalana, no? I tot això. I també és veritat que l'hem de cuidar. Doncs sapiguem què és la part de cultura, doncs potser el tió és una cosa que s'hi ha de quedar, no? Perquè això sí que ens interessa, perquè és veritat que és l'escola de tots, però no podem oblidar que l'escola de tots, perquè sigui de tots, han de saber a on som. I saber on som vol dir explicar les tradicions del lloc on. I és una manera inclusiva, també. No estàs excloent, no? Estàs incloent perquè els estàs explicant i els estàs obrint les portes a la tradició del país on són. Bueno, aquí això és, bueno... Em sembla que tu parlaves més des del calendari, no? De la distribució. Jo crec que el tema de la distribució se'l pot fer el propi claustre i no té per què coincidir exactament, però en canvi s'ha de respectar perquè els pares i les mares també tinguin aquells dies per poder estar amb els nens, perquè més complicat que la conciliació familiar ja no hi ha res més. Jo recordo, en la meva època amb els nens petits, el més difícil era fer la conciliació familiar. I si a sobre cada escola fes les festes quan muntés, però en canvi es pot muntar el calendari de que es poden fer exactament iguals i reemprendre qüestions abans de fer les vacances de Nadal. I després, quan es torna a classe, s'enllaça. Això ara hi ha molts instituts que ho estan fent i no passa res. Vull dir, cadascú pot organitzar-se, perquè si aquí hem de posar-hi també la conciliació familiar, ja seria difícil. Bueno, no quadraria enlloc. Per tant, en canvi, el fet que en el calendari es pogués començar com més aviat millor al setembre, però que es respectés que s'ha d'haver organitzat el curs, val? El que no pot ser és que dir que 2 o 3 dies serveixen per organitzar el curs. Això és el que no pot ser. Ara, com que a més tenim una festa que tots volem celebrar, que és l'11 de setembre, doncs aquesta també ens marca molt. Doncs, bueno, jo trobava més bé començar el dia 12 i no començar abans, perquè el dia 11 donava pas a tota la possibilitat de l'organització del curs i del treball que s'ha de fer en una escola prèvia. I haver-ho avançat ha complicat la conciliació familiar, els claustres, el no sé què. Per tant, si m'haig de definir, jo diria començar a partir del 12 de setembre. I m'és igual el dia que caigui el 12 de setembre, perquè també ho farem. Ara, que començaran uns en divendres, doncs bueno, és igual. Però començar abans de l'11, molt bé que es pogués començar el 8 o el 9, però és que si l'11 l'hem de parar, doncs tenim aquesta festa aquí al mig, doncs comencem el 12. Aquesta és la meva posició. A veure, jo amb això tampoc no puc aportar molt, perquè això, però amb el que deies a l'inici del curs escolar, quan ho van avançar, aquí sí que ningú va pensar en els esplais, perquè n'hi havia molts que sí que feien activitat a principis de setembre i que de cop es van quedar sense la seva principal activitat, que no és només durant el curs, sinó que sobretot a l'estiu. I, a part que nosaltres també era un moment que aprofitàvem molt també per fer cursos de monitors, o sigui, cada cop i volta un canvi en el calendari escolar, no anecdòtic, però com que sembla, no sé, tan fàcil, de cop i volta, nosaltres ens va generar un efecte dòmino que vam haver de repensar moltíssimes coses de les que fèiem normalment. Però entenc que no té tant a veure amb la religió ni res prevolgut. No, però... Sí, però és això, no? Jo venia a buscar això per dir, és que s'ha de mirar aquesta perspectiva global educativa, més comunitària, què és això? Aquesta obertura d'aquests equipaments educatius més enllà, en el cas sobretot dels instituts de les 3 de la tarda, i com integrar amb d'altres projectes l'educació global de l'alumnat fora del sistema educatiu reglat. Tant
quan no hi ha calendari escolar com dintre del calendari escolar en altres franges horàries. Hem de repensar segurament el model educatiu veient totes les potencialitats que tenim comunitàries arrelades al territori i com ho fem encaixar. I és això, també per temes de conciliacions, no només, però seria molt productiu en el sentit que també moltes famílies coneixerien aquests altres tipus de realitat i aquests altres tipus de projecte que si no és per necessitat, no com d'altres famílies que és per voluntat, porten els seus infants en aquestes experiències vitals. Estic d'acord, com a docents nosaltres ho vam lluitar molt i l'excusa va ser de l'avançament del calendari escolar el tema de la conciliació. No té res a veure, és a dir, abans tenies 2 setmanes al setembre on l'alumnat estava superben atès i estava en aquests espais de lleure, que era una manera en què ells començaven ja el seu curs escolar, encara que no fos dins dels murs de les escoles. Obrim el debat, sí? Consol, vinga. Bé, en primer lloc, felicitats a les 4 per les vostres paraules tan aclaridores, per el vostre posicionament. Bé, jo he viscut des de l'escola francesa fins a la quebecoise el tema de la laïcitat, d'acord? Llavors, jo des de la perspectiva d'aquí, perquè estem aquí i el nostre context d'aquí, doncs, tot i ser molt similar, és diferent, jo em qüestiono el següent, és a dir, com nosaltres, com a docents o indecents, podem afrontar aquesta realitat tan paradoxal i contradictòria, és a dir, en quin sentit? Nosaltres parlem laïcitat, no simbologia religiosa a l'escola. Si m'equivoco, em rectifiqueu, sisplau. N'està plegat a l'escola de simbologia religiosa. I què podem fer nosaltres? Doncs necessito anar a resar per al Ramadan. Sí, aquí tens l'aula. Aquesta és la meva realitat. Llavors, bé, jo, tolerància activa, sisplau. Sí, senyor. Sí, senyor. Sempre. Però, clar, també, per altra banda, se't genera una miqueta, com una miqueta, dir, doncs, bueno, no sé si hem d'adoctrinar o no. Que això en parlàvem aquí, no? Bé, només era aquesta pregunta, reflexió, i gràcies novament. Contestem ara. Hi ha alguna pregunta més? És que si no ens allarguem molt. Jo crec que podríem tanquem aquí el torn i començar. Sí? Un sol, el Sebastià volia, la Ioli també, i ja passem al l'Anna. Doncs ho fem ara que té el micro i anem cap a darrere, Sebastià. Bé, jo volia dir, això ho he parlat amb companys que estem també m'estan dient, fes aquesta pregunta. Em diuen que per a educar amb la laïcitat hauríem de parlar de derogar els acords amb la Santa Seu del Vaticà, perquè d'aquí ve l'ensenyament de la religió a l'escola. I també hauríem de parlar dels convenis que Esquerra Republicana va fer amb el rei del Marroc, que per això fem moltes coses amb els centres educatius per a aquests convenis que existeixen. A veure si aquí teniu informació sobre aquest tema i què podem fer o com podem actuar.
Sí, mira, jo ara parlaré com a mare, que em vaig trobar amb la meva filla que anava a una escola concertada, però que era totalment aconfessional, era una cooperativa i tal, però a 6 anys va dir vull canviar de centre i nosaltres vam dir, bien, pública, vinga, ara és el moment. No ens va entrar en el seu moment, és el moment. Vaig voler que entrés a l'escola del meu poble, Sant Padó. Les dues escoles públiques, com que estaven a 25, teòricament no entrava, però hi havia la concertada, que és una escola amb trets fonamentalistes absolutament. O sigui, és una escola concertada, totalment confessional, però a més amb un fonamentalisme molt acusat. Nosaltres, evidentment, ens obligaven a portar la nena allà i vam dir que ni parlar-ne. O sigui, vam presentar un recurs, ens vam entrevistar amb el senyor inspector i el senyor inspector ens va dir que aquesta escola, com totes les escoles concertades, fossin confessionals o no, eren equiparables a qualsevol escola pública, era oferta pública. Igual, té la mateixa consideració. Nosaltres vam dir que era una escola confessional i que, per tant, havíem, com a família, de poder tenir l'opció de triar si volíem portar la nostra filla allà. Doncs no. Ens va dir, no, l'únic que podem fer és que en el moment que es faci religió, treure la nena de la classe. Aquesta va ser la resposta que ens va donar la pròpia administració. Què hem de fer amb això? O sigui, és que això s'ha d'atacar molt greument, perquè no pot ser que una escola concertada, però a més que sigui confessional, com si fos una escola pública confessional, sigui una obligació. Ha de poder ser una opció, en tot cas, si és que es manté l'existència, no? Però la impotència que vam sentir nosaltres en aquell moment va ser molt gran i al final, evidentment, vaig haver de buscar una altra opció, però jo, portar la meva filla a una escola d'aquestes característiques, evidentment no vaig voler, com a pares, però és que, ja et dic, no vam tenir cap altra opció que buscar una altra opció que no fos aquesta. Jo, demano disculpes perquè he arribat tard i potser és una cosa que heu parlat, però hi havia unes quantes coses que m'han cridat una mica l'atenció i volia fer les preguntes. Pel tema del calendari, jo soc prou gran com perquè quan jo era petit començàvem sempre el 15 de setembre. Començàvem el 15 de setembre a totes les escoles, començàvem el 15 de setembre i me'n recordo el primer dia que van canviar-ho i van posar-ho el dia 12 perquè era així com profitava i vaig dir, ja l'hem liat. Des que vam passar del 15 al 12 i no em torno a tenir mai un principi i tal, llavors el 15 de setembre anava per als esplais, era una tradició molt del país, començar el 15 de setembre, i no entenc per què no reivindiquem tornar a començar el 15 de setembre com havíem fet tota la vida. Això és una cosa. Quan parlàvem del calendari i parlàvem de si Setmana Santa era religiós o no, no estem parlant d'això quan parlem del calendari religiós. Jo crec que sempre serà festa el dia de Nadal, no? Encara que sigui sempre el 25 de desembre. Però per què ha de ser festa el dia de Nadal? I no és festa el dia del Corder? Quan parlem de conciliació familiar, al Raval, el dia de Nadal no hi ha cap problema per la conciliació familiar, però el dia del Corder ja sabem que no venen a classe. Perquè és una festa molt important que el nostre calendari és un calendari que està d'esquenes a la realitat de les famílies del barri. Llavors, clar, no és un problema de que si Setmana Santa es mou o no es mou, és un problema d'això, que totes les festes que no són de constitucions o de 11 de setembre o així, són festes religioses catòliques. Llavors, clar, això és el problema, que no sé què ho hem de pensar. Llavors, després m'ha sabut una mica de greu quan parlàvem així d'una manera tan equànime entre la concertada i la pública, que si totes hem de ser d'una manera, totes hem de ser d'una altra. A veure, jo la pública la vull integradora, la vull democràtica, la vull que construeixi societat. Però això amb l'existència de la concertada va al revés. O sigui, jo per això també la vull única. No és que la vulgui tot això i que les concertades siguin igual, no, perquè tots ho sabem. La gent no escull l'escola principalment per als amics amb els quals els seus fills se faran grans. Llavors, mentre existeixi la concertada, mentre existeixi la privada, la pública serà integradora dels pobres, integradora dels que no poden escollir. Però jo vull una pública per tothom. Vull una pública com eren les escoles bressol de Barcelona. Les escoles bressol de Barcelona era brutal. Aquí al Raval, al ple xino, venien la gent més rica a ficar el seu fill perquè era una escola realment integradora, perquè eren boníssimes. Però clar, mentre existeixi la concertada, jo crec que no es pot ser neutre en el tema de la concertada. Quan parlem de la neutralitat, la primera neutralitat és acceptar la concertada com una cosa normal. Perquè, a més, pagada amb diner públic, no?
Jo sí, la vull democràtica, la vull tal, però sobretot la vull única i de qualitat. I ja per acabar, que sembla que renyi molt, amb el tema de la laïcitat a mi em preocupa una mica, perquè a més m'agrada molt l'exemple que han posat de França. Jo no vull anar a la laïcitat a la francesa. No vull anar a la laïcitat que ens preocupa que les nenes busquin un lloc per resar al Ramadan quan treballo en una escola que faig festa el dia de Nadal. No pot ser. Llavors, no vull una laïcitat per imposar a les dones que no puguin anar amb vel. No vull una laïcitat per imposar. Jo vull una laïcitat pròpia de l'escola, que vull el més laïc possible l'escola, però que cadascú faci el que vulgui amb la seva vida, amb la seva religió, i acceptar que mentre... O sigui, igual que no entenc per què no es poden anar amb faldilla els homes, no entenc per què les dones no poden anar d'una altra manera o no... Llavors, amb això hem d'anar una mica en compte perquè a vegades la laïcitat es pot arribar a convertir en antisemitisme, en antidiferències, en negar una realitat nova que existeix i que no la pots negar. Llavors, és una mica que hem de veure una mica clar què fem amb la laïcitat. I ja està. Sí. Si voleu, a veure, faig molt telegràficament impossible, però hi ha hagut 4. La primera cosa que volia comentar és que hem tingut un màxim de 59 persones seguint-nos, cosa que jo crec que està molt bé. S'ha mantingut la major part del temps entre 50 i 55, ara la cosa comença a davallar, per tant, ja sé que es demanarà a les ponents. Sí, gràcies. Però... I hi ha hagut 2 intervencions que són purament elogioses. Lídia Blanc, de la Catalunya Central, m'està encantant la xerrada en grans ponents. Judit Vidal, una xerrada genial. I aleshores ja comencem a tenir algunes consideracions que tenen a veure amb algunes de les intervencions que s'han fet aquí, algunes, pensant en algunes ponents, altres, de caràcter general. Perquè Estefania Carballo, de Tarragona, explica que pel que fa a la intervenció de la Mar Hurtado m'ha agradat molt el concepte d'ideologia de vida i que l'escola també és un lloc on es transmeten errors i no només coneixement, i això està molt bé, però no disposem del temps i l'espai necessari per poder-ho fer, atès que hi ha un currículum que complir i una manca de recursos importants. Què n'opines? I després ha tornat a preguntar a la mateixa persona que es queixa que es puguin prendre decisions en els claustres quan, que se n'haurien de prendre decisions en els claustres quan aquests cada vegada són més merament formalment informatius i no espais de debat i reflexions. Posteriorment, Maria Concepció Salgado diu: estic d'acord amb la Mar Hurtado, sembla que avui van totes a tu, quan diu que l'escola pública ha de fer accions més profundes, que ho transmetin i comuniquin i deixar-nos de mirar la concertada. Creieu, Mar, Assumpta i vosaltres que sou mestres que ens ho creiem i que ho fem bé? O sempre ens estem comparant? Suposo que aquesta qüestió de la pública concertada. Per tant, no creem la nostra pròpia identitat i queden només 2 intervencions. Marc Martínez, de Terres de l'Ebre, de Sapinell de Brai, en el treball dels valors a l'escola opino que hem de tindre molt en compte el context de la mala perspectiva vital de molt alumnat, pel que fa a habitatge, precarietat laboral, canvi climàtic, etc. I finalment, la Cèlia López diu, justament una de les intervencions es referia, jo entenc, a la presència de l'islam en els centres educatius, és un bon exemple del que volia exposar. En nom de la suposada laïcitat apareixen comentaris racistes cap als musulmans per part de les mestres. Fins aquí, gràcies per la vostra intervenció, en nom de totes les persones que ho han seguit aquí al marge. Gràcies. Doncs si vols molt telegràficament, no contestaré, contestaré una frase per gairebé tot. No hi ha d'entrar cap dogma a l'escola, per tant, no hi ha d'haver assignatura de religió, ni catòlica, ni islàmica, ni de cap altra. La religió hauria d'estar fora de l'escola. A l'escola
com a la resta de la societat també s'ha de complir la llei d'igualtat de tracte i no discriminació. I hem de recordar que aquesta llei també obliga per omissió, o sigui que hem de conèixer i reconèixer tots els drets i les discriminacions. Llavors, estaria bé que ens la repasséssim i veiéssim tota la tipologia de discriminacions. I ja només en relació als acords del concordat, des de la Ferrer i Guàrdia tenim una campanya activa, però està a la web, us la podeu descarregar per l'abolició dels acords del concordat. La vam fer amb el 40è aniversari i suposo que tornarem a remoure-la amb el 45è o quan anem al 50è. Teniu per descarregar-vos i tota l'argumentació. Jo no la faig perquè és pública i està a la web. Molt bé. Doncs a veure, jo com responc? A veure, una resposta que pugui englobar diverses coses. Quan parlem, estic totalment d'acord en que les religions han de ser fora, quan passen aquestes coses tan estranyes com explicaves tu, tan curioses, no? Jo em pregunto per què s'accedeix, per què s'arriba a això d'aquesta manera, s'ha parlat en el claustre d'això? S'han madurat una mica les decisions de per què es fan aquestes actuacions? Tenim un currículum i tenim estructurada la nostra autonomia dins del que és les decisions d'aquest tipus, que són com molt a favor nostre. Una altra cosa és que et vingui un inspector que comenci a dir coses que no toquen, però tu també has de saber bellugar-te per explicar-li les raons de per què fas allò. Hem de ser com més capaços d'interpel·lar els mateixos inspectors i no fer-los tant de cas. Amb això vull dir que hem de ser uns claustres actius ideològicament. És a dir, que hem de prendre decisions també dins de les escoles polítiques i hem de saber, d'alguna manera, entrar en debat entre nosaltres mateixos i generar una cultura del prendre decisions amb una actitud molt reivindicativa del que estem fent a dins de les aules. I això ens protegeix molt, ens dona molta protecció perquè ens fa forts. I a l'hora d'argumentar davant d'un inspector queden tombats, no sempre, ja ho sé, però potser no ho fem prou. I davant de famílies que puguin dir que jo vull que el meu fill pugui resar a les hores de l'islam, li hem de dir senyora o senyor o família, vostè està acollit en un lloc on estarà molt ben cuidada la religió del seu fill, però això no ho fem ni amb aquesta altra religió ni amb la nostra. Per tant, aquí no és el lloc i no passa res i no et poden dir que no, perquè també li pots enumerar als moments en què sí que li tens en compte la seva religió. Perdó? Tot això que tu expliques hi estic d'acord també, però és una cosa que hem d'anar fent si ens la creiem i a poc i anar fent i anar treballant-la, però no l'hem d'esperar que la consellera ens doni una ordre per fer-ho, és que ho hem de fer treballant-ho a dins dels centres, generant aquesta cultura ideològica, lluitant per ella. Ens ho hem de creure, ho hem de parlar amb les famílies, hem de fer debats dins de les escoles, hem de fer claustres més pedagògics i més ideològics, hem de saber què pensen els mestres que tenim i totes aquestes informacions que donen els claustres i els equips directius que es poden llegir perquè són organitzatives s'envien per correu. No sé, busquem estratègies, busquem maneres, busquem ganes i si hi ha voluntat es poden fer petites coses. I després ja hi ha un Consell d'Educació, ja hi ha l'Associació de Mestres Rosa Sensat, hi ha l'USTEC, que lluitem perquè això sigui una realitat a escala més gran. Però penso que també hi ha una part nostra que no és prou activa i que està enganxada en aquesta queixa de que em trobo amb això, és que mira què passa, però la meva pregunta és què estem fent perquè això no passi? I l'última cosa, perquè era com molt directe el que a mi, era el tema aquest de que no tenim temps. A veure, el problema és que ho volem fraccionar tot, no? I ara estem treballant això, i ara treballem això, i ara toca això. Clar que no tenim temps, perquè si hem de posar tot el que ha de fer una escola, no hi ha prou hores. La cosa és que hem de conviure amb aquesta manera de fer
I conviure amb aquesta manera de fer, fins i tot quan vas al lavabo, pots estar treballant això. No? Pues perquè si en els lavabos ja no poses nens i nenes, ja estàs treballant això. No toca treballar això. No? És que això forma part d'una manera de fer, una manera de comunicar, una manera de ser, una manera d'organitzar els claustres, una manera de comunicar en els claustres, una manera d'un equip directiu que es posiciona, una manera de fer preguntes en els claustres quan tu comences un debat pedagògic, una manera de formar-te. Això també és molt important. No és el mateix formar-te perquè toca, perquè vull aquests punts, sinó perquè animes des de l'equip directiu, animes el teu claustre a fer una formació ideològica, de pensament, de generar-te preguntes, aquí ja estàs treballant això. És que no ho hem de treballar en fets concrets, ni ho hem de treballar en fitxes, ni ho hem de treballar en un examen final. És que no. I és això, és que no hem de tenir temps per això, és que ja és el temps, ha de ser d'aquesta manera. No? Jo crec que el que més clar per continuar és que l'escola no ha de separar mai. O sigui, i això és un aspecte que és per poder defensar tot arreu. No hem de separar per llengua, no hem de separar per religió, no hem de separar per cap tipus de creença. I per tant, ens pot ajudar en el diàleg i en el debat que hi pugui haver per cada un dels temes. I a tot arreu trobem també persones reàcies a tot i que poden arribar a malbaratar el mateix cos d'inspectors. Però segur que també hi ha inspectors que pensen com nosaltres estem parlant aquí, sortosament. I de mestres també n'hi ha que més valdria que es quedessin a casa que no que anessin a l'escola, també. Però en canvi n'hi ha molts més que estan en una posició oberta al diàleg. Per tant, a mi m'agradaria una mica que quedés aquesta idea de que no hem d'esperar mai. I que, per tant, el bo que ha de tenir l'escola és que ha de ser per tothom. I que els que vàrem viure aquella escola d'estiu, que vàrem estar dibuixant aquesta escola pública que també dèiem laica, coeducadora, tal, ens havia semblat potser que havíem arribat ja al gran pacte i al gran tema, però cada un d'aquests conceptes els teníem i els hem tingut que anar treballant i avançant a poc, Si comparem l'escola de l'any 1975, prèvia 3 mesos abans que es morís el dictador, amb l'escola que tenim ara, hem avançat molt, molt. Ens queda molta feina per fer, i tant, home, alguna cosa hem de deixar per les futures generacions. Que en alguns moments pensem que estem retrocedint i que aquest és un moment en el que ens trobem ara delicadíssim arreu del món, perquè estem veient com s'estan qüestionant els temes democràtics. Home, doncs ens hem d'arremangar tots. I potser no és el moment de discutir si el dia de Nadal és festa o no, perquè hi ha una cosa per més amunt, que és la defensa de la democràcia. Respecte al tema del nostre estat, és a la Constitució aconfessional, no laic. És aconfessional i, per tant, suposo que tots sabeu que el concordat amb l'Església Catòlica es va fer un mes o uns dies abans de donar per aprovada la Constitució. I els que ja tenim anys sabem que cada vegada que s'intenta negociar aquest tema, per mi anem enrere en lloc d'anar endavant. Hi ha coses que costen molt, perquè realment... Ara, això no vol dir que cada X temps s'ha de tornar a posar sobre la taula aquest tema. I segurament que si algun dia arriba a debatre's la Constitució, que no ens la toquin gaire,
aquest tema, es tornar a posar sobre la taula. I fundacions com Ferrer Guàrdia, que va ser el primer pedagog que va treballar per aquesta escola laica, doncs ens hem de remengar sempre, i jo també formo part del patronat de la Fundació Ferrer Guàrdia i és un dels temes que vaig dient sempre. No deixem, perquè no hi ha altres associacions per treballar aquest tema. I per tant, aquests són temes que hem d'anar posant, anar donant toms i posant. Ara, no ens comparem entre escola pública i escola concertada. N'hi ha de bona i de dolenta en un lloc i en un altre. Empoderem-nos de quins són els valors que volem per l'escola i treballem per aquests valors. I aquests valors són els del laïcisme de sempre. Sí, aprofitant que estava aquí, sí que pensava que, relacionat amb el que deia abans dels locals, dels esplais, molts d'aquests esplais intenten trobar l'alternativa en escoles que cedeixin, és que just abans estàveu parlant, en hores que no siguin d'escola, que puguin cedir aquests espais a entitats que també eduquen en el lleure, amb els mateixos valors que l'escola pública, i que també per aquests esplais és una dificultat molt gran. Llavors, precisament per donar resposta a moltes de les coses que estàveu dient, una gran solució és entrar en contacte i teixir vincles i xarxa amb entitats que estan fent aquesta feina en el lleure i que crec que és molt important que totes les escoles que puguin posin a disposició aquests espais per a aquelles a qui l'administració pública, malauradament, no els està cedint aquest espai. I no, res, ja està. Gràcies per convidar-me. Jo per fer un mini resum i enllestim ja la sessió, he anat recollint una miqueta les diferents intervencions i jo crec que principalment el que hem de fer és assumir responsabilitats. I hem d'assumir aquesta responsabilitat col·lectiva del que implica educar sense dogma de cap tipus, del que implica educar abanderant els valors de la laïcitat propis de l'escola pública com a ideari per educar en una ciutadania amb consciència i pensament crític, i efectivament agafar aquesta idea de fer xarxa entre tots els agents que intervenim, entre totes les entitats, entre tot el personal que educa i amb tota la comunitat educativa per defensar aquesta laïcitat com a eina per combatre el reaccionarisme i els discursos d'odi que amb un llenguatge molt fàcil estan calant i ara mateix són una amenaça a la societat que estem vivint. Moltes gràcies per participar en aquesta escola d'estiu i moltes gràcies a tothom per aguantar fins ara en aquest debat.